passa, gastronòmics? Què passa, gastronòmics? Benvinguts un divendres més al nostre canal. Avui, nois, us portem un plat molt ben parit, ja que aquest dia amb en Guillem vam decidir anar a pescar un parell de llucets, allà a alta mar. Som mariners, som unes màquines també en el mar, nanos. Molt senzill, nanos. Avui farem un fish and chips una mica més elaborat, no gaire, pels aficionats a la cuina. I res, anem a dir-vos els ingredients d'avui. Molt senzill. El peix el farem fregit amb un estil de tempura que hi posarem cervesa. És molt fàcil. 125 grams de maïzena, 125 grams de farina i en comptes d'aigua farem la tempura amb cervesa. Si pot ser cervesa negra, millor. Nosaltres, cervesa rossa, d'aquella bona, normal, i ja està. No passa res. Després, ho acompanyarem amb ceba i carbassó, que els farem confitats amb vinagreta de vi negre i un pèl de sucre. I després farem un estil de salsa tàrtara, però no hi posarem el bullit. Hi posarem la maionesa, les tàperes, el cogombre petit, talladet petit tot, una ceba i mostassa Dijon. Res, una culleradeta petita i ja està. Després d'això només fa falta les patates fregides. Agafar 3-4 patates, peladetes, tallades, confitades, després les fregim i un cop fregides sí que li donarem un punt extra, que hi posarem una mica de pimentó vermell dolç, pebre vermell picant, després un toc de pebre blanc, una mica d'all i julivert i ja ho tindríem. Perquè quedin ben empabrades. El condiment? Condiment? El condiment perfecte, nanos. Anem per feina. Bueno, primer de tot anirem per confitar la ceba, el carbassó amb el vinagre de vi negre i el sucre. Brother, em passaràs una ceba i un carbassó, sisplau. Probablement de carbassó en fem servir mig i prou. Nosaltres hem comprat un carbassó d'aquest gros. Bueno, hem comprat, ens l'ha regalat el nostre patrocinador. Hòstia, tenim problemes. És que des que hem canviat de lloc de gravar no anem pa bé. Mentre, jo tallaré el carbassó i la ceba. El carbassó és important també que sigui més petit, no?, de diàmetre, perquè l'intentem tallar... anava a dir rodanxes, però com es diu en català? Rodanxes? Doncs anirem a per tallar la ceba i el carbassó. La ceba, juliana, fineta, no tan fineta, és igual, es confitarà i quedarà bé el puntet tendre. I el carbassó, si el trobeu petit, més maco, si el talleu rodó, més finet, més maco. Nosaltres el tenim un pèl més gros, el dividirem en 4 i ja està. Mentre el meu germà em posarà el vinagre i el sucre a la cassola i això que vagi... Doncs vinga, som-hi! Som-hi! 50-50. I mentre anem a tallar això. Recordeu, vinagre negre. Vinagre de vi negre, vull dir. Si pixes aquest color és que algú malament has menjat i begut, noi? Després de posar-hi el vinagre, procedirem a ficar-hi 3-4 culleradetes de sucre. Més, 8 o 10. 8 o 10 culleradetes de sucre. 3, 4, 5, 9... I què diuen, Neymar Júnior? 10! Un cop tenim el vinagre de vi negre amb el sucre ja dissolt, que ja s'ha introduït bé, tirem ja el carbassó i la ceba en el vinagre. És important tirar-ho ja gairebé des de que ho poses a la cassola. Tu on vas corrent, tio? Tranquil, no? Ens ha d'enxufar això, És important posar-ho a partir de que tenim ja el vinagre a la cassola, perquè això arranca el bull molt ràpid i és millor des que és fred, que no bulli. No surt això, Bueno, se'ns fa de nit, és hora de treure això del foc. Ha passat 5 minuts, més o menys, 5-10 des que ha arrencat el bull. Per tant, és hora de retirar-ho ja, amb el drap, cuidado no us cremeu. I això és important, ho deixem retirat i que la ceba agafi el color vermell, el carbassó també, que s'hidrati i agafi el gustillo aquest extra. Bueno, anem a fer la maionesa, no? Doncs molt bé, Tets. Per posar la maionesa necessitarem un ou, per començar. Per posar la maionesa, per fer-la, Posar-la la posem després en el plat. Un ou ben trencat. No sap com posar-la. Vinga, doncs. Una llet, una mica de sal.
Cuidado, metxero, cuidado. Tampoc us passeu amb la sal, que després queda massa salat, com diu el nom. Vale. I ara amb la puntilla del ganivet tallarem la llet. llet. Aquest ganivet es diu puntilla. Collons, per això ho he dit. En principi em pensava que ho havia dit bé i no, resulta que era puntilla el ganivet. La batidora, com me gusta. Doncs en Guillem posarà l'oli ara. Recordeu, oli foli, importantíssim. Nosaltres el tenim amb marranxet especial humor gastronòmic. Però Julinet petit, Vale. Va. T'has passat. No, està perfecte, està perfecte. Això acaba emulsionant sempre, nanos. Aquí se li talla una maionesa així. Bueno, nois, ja tenim la maionesa feta. Ja està. Parell d'estossegades. Ja ho tenim, això. Màquines, el més important. Un cop teniu la maionesa feta, ja heu fet una mica el marranot. Mans netes. El més important és l'higiene, anar a la cuina. Això és imprescindible, fundamental. Ell que és xef ho hauria de saber millor que ningú, però Guillem no ho saps. Per això vinc jo a explicar-ho, perquè sóc una bèstia. Vale, i ara procedirem a fer el que toca a continuació. Guillem? Anem per fer l'intent de salsa tàrtara. Tenim la maionesa. Passa'm... No cal que em passi res. Posarem una cullerada, 2 o 3, de maionesa. La maionesa, bueno, ha quedat un pèl fineta. Ha quedat espectacular. Ha quedat com ha de quedar. Bueno, què vols que et digui? Però bueno. Així és com ha de quedar, perfecte. Posarem 3 culleradetes de... culleradasses, perquè cullera és grossa. De maionesa, ho deixem per aquí, això de moment. Cullera supera. Vale, tallem el cogombre petit. Ojo que s'avança l'1 al 18, a veure qui guanyarà el camell, un val, una partida. Recordeu que també regalem en els vals de partida de guanyadors números de la grossa, de Nadal i de Cap d'Any. Només n'hi ha de Cap d'Any, de la grossa. Vale. Tallarem les tàperes també, mentre el meu germà no sap ni quins números de loteria comprar. És que no en compro, estic cansat de que no me toqui. No toca. Voleu que us toqui alguna cosa? Aneu a la quina. La quina del Farners, que enlloc donen més, nois! Bueno, de fet, podríem deixar als comentaris, si els interessa, comprem 4 bitllets i els sortegem, també, saps? Vull dir... Bitllets de què? De la loteria, tio. De la loteria. Vinga, butlletes de loteria, saps? Ojo, si aquest capítol arriba a 2.000 visites en una setmana, comprem bitllets de la grossa. De Cap d'Any, em dic, Guillem? Sí, a la grossa, Catalunya, sempre. Aprofito un Guillem, mentre està tallant, a donar-los molts records al videoarbitratge, que ens estan cardant anant i tornant en el Girona aquest any, tu. No sé com s'ho fan, però... Llum, foc, destrucció. L'Elche és una merda. Vale, tenim el cogombre. Tenim el cogombre, les tàperes, la maionesa. Falta picar la ceba, passa'm la Elo, sisplau. Una ceba de Figueres, d'aquella tendra i bona. Talladeta petiteta, brunoise. Has dit picar una ceba, no? Sí. Té, doncs, ja està picada. Hòstia, m'he fet mal, tio. Vale, tenim ja la ceba amb el cogombre petit, les tàperes, tot aquí ben barrejat, important, No fa falta que hi hagi molta maionesa. Jo crec que es premia més la quantitat de tàperes, cogombre, ceba que hi poses, que després al fi al cap és el que li dona textura, no? La salsa, llavors. És important tenir la salsa maca. Anem pel següent pas, nanos. I quin és el següent pas, Guillem? El següent pas és fregir el lluç. I què s'ha de fer per fregir el lluç? M'hauràs de passar la maizena, la farina... No, home, s'haurà de tenir lluç. Què vam fer amb el lluç? El vam anar a pescar. Aquí no en tenim, en el criadero nostre no n'hi ha. Passa-m'ho, va. Per això et pago, home. No pagues. No es pot mirar la marca, però bueno, és maizena. Això m'ho deixaràs per allà amb la tapa, ben posadeta, que ja no necessitem. Això després ho aprofitarem. Tenim la farina, la maizena... Què més falta, Elo? Saps comptar? El lluç. Doncs no comptis amb mi. El lluç. Lluç. Què esperes? On és el lluç?
Vale, a veure. Tenim el lluç també, i ell no ho sabia, però necessitàvem aquest bol de sota també. Molt bé. És que ja els he portat tots dos expressament. Sí, vale. I què més falta, Elo? Les coses que tu et fots a Sant Hilari. La cervesa. Tardat, li ha costat, reflexionar. Te l'obro. Perquè és que no es pot veure la marca. Perquè no paguen, obro o no? Sí, Ah. Això és el que fas un cop li has fet un trago. Cuita. Però aquí no venim a fer tragos. M'he casat amb la cervesa. Un cop tenim la cervesa marca blanca, direm, què fa això aquí encara, Elo? M'ho retires per allà, sisplau? Endavant. Vale. Tenim el lluç. Molt guapo, Lluç, el vam pescar aquesta matinada. I tallar també. Tallar. Brutal. Veieu, està tallat. Tenim la farina i la maïzena. Tenim el bol on farem la barreja. I només ens faltarà unes varilles per barrejar tota pastilla. I jugueu amb el peix. Està mort. Això sí que el vam matar nosaltres. Ha anat a buscar varilles, no de l'os. No us espanteu. Varilles, no sé pas què vol dir, no us enganyaré. De mentre, nois, podem passar a la secció de l'Eloi. Avui, nois, més que un acudit, un xist, us vinc a donar un consell per aquesta vida. Perquè hi ha molta gent que a vegades passa per aquests moments, doncs jo, nois, us vinc a donar un consell d'aquests bons. A vegades us sentiu sols, us falta companyia, esteu mal acompanyats. Guaiteu que us he portat. Caldo de pollo! Amb això mai que acabareu sols. Apoyo moral, apoyo psicològic, apoyo físic, el que vulgueu, i a més està boníssim. Recordeu, caldo de pollo. Ojo, marca blanca, perquè tampoc es paguen. Hem trobat les varilles. La meva àvia no sabia que eren varilles. Però bueno, ara ja ho sap. Jo ja he explicat el que eren. No Sí? pateixis. Vale. Sí. Els he Primer de fet tot. 5 cèntims, perquè no tinc més calés, sóc un rata. Anirem a per la maïzena, la farina amb la cervesa. Mai Per fer? sopar, has de dir mai sopar o has de dir en català, Guillem, sisplau. Passa amb la cullera. Posarem el que ens quedi pràcticament de maïzena. Mai sopar. El meu sopar. Ai. Vale. I aquí hi ha una cullera petita que hi va deixar la iaia en el seu temps, però no. Vale. Una. Vale. Dues. Perfecte. I 3. No, va, una altra. 4. 4 que vindria a ser els grams que us he dit abans. L'únic que jo, superficial tot. 4 de farina. 2. 3. I l'última meitat, perquè crec que m'he passat... Va, una miqueta més. 4. 3 i 3 quarts, que no us Vale. enganyin, Això ho barregem una mica, la maïzena i la farina, ho tenim aquí al pot, ben barrejat, vale? Pim pam pum. Toma la casitos, toma la cassets. Ai, se m'ha anat una mica. I, moment, Queda la Manela, alça. i ara amb les varilles li anirem introduint a poc la cervesa. Vols que te li posi jo la cervesa? No vull que em posis res, company. Tu mateix. Vale, doncs hi posem una miqueta, important. Ara ho veureu amb el càmera des de prop. Això ja ho tindrem a punt, ja ha agafat la textura que nosaltres volíem. Aquí, perfecte. I només faltarà salpebrar una mica el lluç, passar-lo per la tempura i fregir. Elo, què hem de fer per fregir? Posar-hi a la tempura. Obrir el foc i posar oli a la paella. Obre i posa l'oli a la paella. És de nit, és tot fos, estic sol i no hi ha ningú. És de nit, un record dins el cor. Ella hi és a dins, els seus ulls són brillants i m'estic cremant. Recordeu, nois, Oli Folli, nosaltres tenim Marranxeta, patrocinador oficial del programa. Us ho llegiré una altra vegada. No cal llegir, de Cantallops. Home, collita del 2019. Però anava a llegir... Olivera Escadat en el 1956. Anava a llegir això que encara no ho havíem llegit. Poso més oli, Guilla, aquí? Sí, s'ha de fregir.
Nois, aprofitant aquest moment foli del nostre oli. Guillem, què me tens a punt per aquí sota? Ampolletes, nanos! 1, Ei, va! 2, Ei, va! 3, Ei, va! 4, Ei, va! 5 Ei, va! i... 6. Ei, va! 6, Xavi Hernández. Recordem... El millor. Vale, no, segueix. Digues. Recordem que tenim un sorteig en procés. Aquesta setmana l'hem iniciat, teniu diverses setmanetes per apuntar-vos-hi. Però ojo, perquè jo a vegades m'enxitxo molt i si no veig gaires visualitzacions, borrem la foto I fora aquests sorteig. isòlits cap a casa. Això s'arregla a un fly. O sigui que, nois, correu-vos-ho. Enllaç a la descripció. La regalem, nano! Vale, li fem una altra remenadeta a la tempura i introduïm el lluç, que quedi ben per sota, compacte, que agafi aquest arrellat bo. Pots parar i deixar-me parlar, sisplau? Vale, això ja ho tindrem fregidet, ho retirem del foc. Què fas? Tio, que m'he menjat una patata d'aquestes. I aprofitem ja l'oli per fer les patates fregides. Recordeu, patates de l'hort, de proximitat. Fruites i verdures Aguilar. Jo crec que m'he passat. Bueno, ja tindríem les patates fregidetes, estan aquí. I ara important, el que dèiem abans, anem a fer una mica el condiment, no? Tenim aquí pebre vermell picant. No, espera. No, aquest és el dolç. Aquest és el pebre vermell dolç. És molt bo perquè aquest que comprem té un toc fumat al pebre. Llavors li dona un punt extra a aquestes patates fregides. És brutal. Guillem, recordem, donem informació als nostres oients. Digues. No fa falta que compreu aquest. Podeu comprar-lo normal, després foteu un parell de pitis al costat i ja el teniu fumat, nois. Tenim el pimentó dolç, fumat. Ja tirat, tirem una mica de picant, no gaire. Tira-li ja. Una mica de picant, una remenadeta i all i julivert. Pebre blanc ja l'hi hem tirat, però no ho hem gravat, nois. Ui. Vale. Una remenadeta, així rapideta. Ja ho tindríem, això. Encara no. Que no teniu totes aquestes espècies? Olvídate, Perry. Passes els bols de les patates. Acció! Anem a per l'emplatat. Em passes els bols, sisplau. En aquest cas, a per l'embolat. El pa de la panaderia, nois. El pa recient Fet fet, d'avui. recient fornejat. El forn que tenim aquí sota l'hem cuit 5 minutets. Em passes la salsa tàrtara inventada d'humor gastronòmic. Perfecte. Salsa, humor gastronòmic. Bueno. Ja ho tindríem, això, Anem a provar això. Anem a provar. Ja. Està potent, home. Està prou. Jo soc més partidari d'una hamburguesa clàssica. Les patatetes, nano. Les millors del mercat, Ara sí que està. La salsa, tio. Salsa. Guaita. Jo em quedaré curt, tu, amb la salsa, veus? 20 anys ens estan tardant. I recordeu, nanos, us portem sempre al cor. I a la panxa també, home!